Quim Davant, bon dia. Hola, bon dia. Com es valora aquesta dècada dels Amics de l'Arxiu? Home, molt positiva. La veritat és que estem molt i molt contents de la quantitat d'informació que ens estan aportant, perquè, òbviament, són imatges que nosaltres, doncs, per qüestions generacionals, doncs, no podem conèixer quins són els personatges que hi apareixen o quin eren els noms dels edificis o dels llocs que apareixen les fotografies, i, en canvi, doncs, ells ens van aportant totes les informacions i algunes curiositats. I no és només poder descriure les imatges, és conèixer també el context de moltes d'aquestes imatges, que això és fantàstic, i penso que en aquest sentit doncs, som un arxiu que som pioners i que som un referent per molts altres arxius de Catalunya. I després tota aquesta informació, l'arxiu la guarda amb cada imatge, queda tot ben documentat, entenem, eh? Sí, cadascuna de les imatges té una fitxa de descripció, un registre, i a partir de la informació doncs, que ens van aportant doncs, els amics de l'arxiu, ho anem introduint en aquestes imatges, es va estructurant. A més, sempre la informació que aporten es mira de fer comprovacions per tal de que sigui verídica, que sigui certa, totes les dades que aporten, no? Les comprovem amb diferents persones també, entre ells també van aportant doncs, alguns matisos, i tot això doncs, queda recollit en aquestes imatges. I bé, i això fa una gran base de dades a partir de la qual doncs, es poden fer moltes cerques. Per tant, una bona feina per l'arxiu, però més pel que sentíem amb les persones que van parlar des de la ràdio, ells s'ho passen molt bé, gaudeixen molt d'aquestes trobades, de poder comentar. Sí, és aquesta doble vessant. Realment a nosaltres ens aporten moltíssima informació i per tant ens fan un gran favor, però per altra banda doncs, veiem que crea uns vincles afectius entre ells que els afavoreix doncs, la comunicació, se'ls activa la memòria, poden recordar molts fets, reviure molts fets del passat, els estimula aquesta capacitat de comprendre i analitzar les imatges i també, doncs, a més, doncs, es motiven per participar en altres projectes de memòria històrica, no? Perquè no només estan participant en la identificació d'imatges, sinó que també van participar en un altre projecte molt interessant, que són les mirades d'ahir, a partir del qual doncs, es feien unes gravacions, se'ls hi posaven un parell de fotografies i ells les comentaven. Llavors, aquests comentaris nosaltres els gravàvem i tot això ho contextualitzàvem. D'això n'hem fet diferents muntatges audiovisuals que estan penjats a la pàgina web de l'arxiu i que aporten, diguéssim, una informació molt valuosa sobre fets molt concrets de la història recent de Lloret. I és un grup obert a tothom? Pot entrar-hi gent nova? Com funciona? Sí, evidentment sempre ha estat un grup obert, és a dir, van començar amb 8 persones i a poc doncs s'han anat engrescant i bé, teníem una sala que al principi doncs hi sobrava espai, no? Perquè ja dic, eren 8 o 10 persones i va anar creixent i ara som 40, llavors ara la sala és una mica justa, però bueno, ja s'estan plantejant una mica i s'està fent un projecte d'una sala molt més àmplia perquè puguin fer tota la feina que és molt bona i molt enriquidora. Doncs, arxiver, Quim Davant, no sé si caldria afegir algun altre detall. No, només aprofitar per donar les gràcies a tots els components del grup d'Amics de l'Arxiu perquè ens donen un gran suport i amb la seva col·laboració doncs, podem anar descrivint totes aquestes imatges. Moltíssimes gràcies. Doncs recollim aquest agraïment i li agraïm a vostè que ens hagi atès aquí a la ràdio de Lloret per compartir-ho amb tots nosaltres. Molt bon dia. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bon dia.